Aquest dimarts al vespre el Centre Agricul acollia una de les presentacions de llibres que està fent per celebrar Sant Jordi. L'escriptor quintinenc Miquel Florido va presentar al públic la seva novel·la Et recordaré, una obra que va començar com un relat el 2009, va continuar el 2011 com a novel·la i es va publicar finalment el 2015. Florido està molt satisfet de que el llibre amb tapa dura hagi sigut una realitat. Molt satisfet perquè al final ha sortit tal com jo l'imaginava, que era en tapa dura. I això és molt costós, no totes les editorials estan disposades a invertir en un tapa dura. I ara he tret una edició limitada i numerada i estic supercontent de com ha quedat. A partir d'ara, si puc aconseguir que una editorial m'agafi la segona edició i la traguem en tapa tova i la distribueixo a tot Catalunya, doncs seria ideal. La novel·la combina misteri, ciència-ficció, romanç i fantasia i explica la història de l'Elisa, una jove que just després d'arribar a la majoria d'edat comença a experimentar un seguit de fets misteriosos, tot relacionat amb la mort per suïcidi d'un amic seu i la gran torre de telecomunicacions de la seva ciutat.